Benvinguts a un nou programa d'Anem per Feina. A les persones que ens segueixen ja saben que procurem analitzar temes que incideixen d'una manera molt directa en el camp de l'economia, buscant de fer de Catalunya un país pròsper on l'activitat econòmica generi benestar per tots els ciutadans. Les empreses funcionin bé i també que hi hagi un criteri de que aquesta bondat de l'empresa arribi al màxim nombre de ciutadans, no? Avui tocarem un tema que és cabdal pel bon funcionament de la nostra competitivitat i també pel bon servei a la ciutadania, és el tema de l'energia. Però com és habitual, primer el company i amic Emili Pons, vicepresident del Centre d'Estudis Econòmics i Socials, farà la presentació de les persones que estem al voltant de la taula. Ho vols fer-ho, Emili? Encantat, benvinguts a tots. Bé, començarem pel senyor Pere Palacín, que és director general d'Energia, Mines i Seguretat Industrial, a qui farem la primera entrevista. És enginyer tècnic industrial, enginyer industrial elèctric i màster en gestió i organització d'empreses per la Universitat Politècnica de Catalunya, diplomat per l'IEC Business School i doctor en Administració i Direcció d'Empreses per la Universitat Ramon Llull. Des de l'any 2001 i fins a l'actualitat ha estat professor de l'Institut Químic de Sarrià i des de 2011 catedràtic de la Universitat Ramon Llull, on ha impartit l'assignatura de Fonts Energètiques i Tecnologies Elèctriques del Departament d'Enginyeria Industrial de l'Institut Químic de Sarrià. Al seu costat, el senyor José Enrique Vázquez, que és el capdavant de l'empresa Bioquat, perdó, és que me l'ha escrit malament, perdoni vostè. Bioquat, de la qual n'és soci fundador, enginyer ambiental, llicenciat en Biologia i president del grup de gestors energètics de Catalunya. Al seu costat, a la seva esquerra, pels nostres espectadors, el senyor Emili Rousseau, d'origen francès, doncs, sí. el cognom. Emili Rousseau és soci fundador i director de la Factor Energia, la primera empresa comercialitzadora d'electricitat nascuda després de la liberalització del mercat espanyol. És professor associat de la Universitat Pompeu Fabra, es va llicenciar en Ciències Empresarials per ESADE i en Direcció d'Administració d'Empreses. És l'impulsor i membre fundador de l'Associació de Comercialitzadors Independents d'Energia. A la seva esquerra, pels nostres espectadors, el senyor José Antonio Martínez Álamo, que és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona i diplomat en Alta Direcció a l'IEC. El càrrec de conseller delegat d'Iberpotash l'ocupa des de l'any 2005 i a partir de 2008 va ser també nomenat president del holding a Espanya del grup multinacional químic Israel Chemicals Limited, amb seu a Barcelona, a la seva representació a Espanya. És propietària d'Iberpotash i aglutina totes les inversions d'aquesta multinacional a Espanya. Tenim a la seva dreta ja els habituals d'aquest programa, que no tornaré a explicar els seus mèrits, el doctor José Manuel Prado, que és el director general de la Fundació del Centre Tecnològic de Manresa, i al seu costat, avui en substitució del senyor Alfons Conesa, ens acompanya el senyor Albert Malià, que és el subdirector de l'Agència Catalana de Consum, i jo, Emili Pons, vicepresident del Centre d'Estudis Econòmics i Socials. Molt bé, doncs ara que ja sabem que estem al voltant de la taula, ja he anunciat que ens agradaria parlar d'energia, i fent una mica d'introducció, per tenir un país de qualitat és imprescindible que hi hagi un conjunt d'infraestructures que serveixin, no només per donar un millor nivell de serveis als ciutadans, sinó sobretot perquè el que genera llocs de treball, progrés que sigui distribuïble, de moment són les empreses, no? I per tant, dintre d'aquestes infraestructures, sovint ens referim a les xarxes viàries, el transport, els aeroports, el ferrocarril. Ara hi ha uns elements que són bàsics. I dintre d'aquests bàsics, sense ara voler fer un llistat molt extens, trobem que l'aigua i l'energia
moltes vegades són un coll de botella perquè hi pugui haver una activitat que pugui ser competitiva, que competitiva vol dir que del treball d'aquestes empreses en surtin productes pel bon consum i també, naturalment, també per l'exportació, no? Dintre d'aquest tema, doncs, avui parlarem de l'energia. De l'energia que n'hem parlat moltes vegades. Temps enrere teníem dificultats en el subministrament. Més recentment hem estat, i després ho podem anar parlant al llarg de l'entrevista i inclús de la tertúlia, totes les qüestions tarifàries, no? I aleshores també el tancament, en el qual a vegades veiem que el preu que paguem, que paguen les empreses i que paguem tots nosaltres, és diferent del nostre entorn més immediat, i en canvi veus que es parlen de dèficits tarifaris i de problemes que s'han de resoldre. Avui, tenint en compte que tenim la màxima autoritat en el camp de l'energia del govern de Catalunya, del govern de la Generalitat, agrair-li al director general que estigui aquí, i per començar, doncs, una primera pregunta. És a dir, què es pot fer des del govern de Catalunya a fi i efecte de donar un pas endavant amb aquest tema que, com deia, i em sembla que coincidirem, és fonamental pel bon funcionament del país? Molt bé. Gràcies, i vostè té la paraula. Gràcies. Bueno, primer hem de deixar clar que Espanya, Catalunya, és un país molt dependent energèticament de l'exterior. És a dir, el 75% de l'energia que es consumís al territori català és d'importació, bàsicament de combustibles fòssils, petrol, gas i carbó, que tenim poca penetració de les energies renovables. Catalunya sol ten el 4% de l'energia primària és procedent d'energies renovables i per tant autòctona, i això és un dels hàndicaps que tenim en aquest país. És a dir, respecte a països que tenim al rededor, són més, diguem-li, més autosuficients. És a dir, Europa té una mitjana d'una dependència del 50%, doncs Espanya i Catalunya tenen el 75%. Això ja té unes implicacions. Després, què tenim? Tenim un problema afegit, que al sistema elèctric espanyol hi ha uns costos que potser són difícilment justificables que estiguen a la tarifa elèctrica. És a dir, hi ha per un cantó el que coneixem com el cost de l'energia i per l'altre cantó els costos regulats. Els costos regulats, en aquesta bolsa que confeccionen els costos regulats, hi ha partides que difícilment justificables que estiguen als costos regulats, o que, si després parlem d'un sistema elèctric català independent, veríem que hi ha alguns d'aquests costos que si fóssim independents no els tindríem. No? Quins costos? Pues bueno, hi ha uns costos, per exemple, costos extrapeninsulars, ajudes al carbó, hi ha una sèrie de costos que fan que la part fixa de lo que paguen els consumidors, que això arriba a representar entre el 45 i el 65% segons el tipus de consumidor, doncs això fa que s'encareixi molt. El que és el preu de l'energia en tots els mercats, més o menys estem a la mitja europea, és a dir, no estem molt lluny d'un mercat alemany, un mercat, diguem-li, italià o francès, estem sobre la mitja. El que l'encareix són els costos regulats. Llavors, en aquests costos regulats també hi ha infraestructures que en aquests moments, diguem-li, han fet molta infraestructura i que encareix el cost i que tenen un aprofitament, diguem-li, reduït. Han fet molta més infraestructura de la necessària i això encareix una mica el sobrecost. Evidentment, què podem fer? Doncs no voldria desanimar ningú. En les competències que té l'administració catalana, influir en els preus és molt difícil. Per què? Perquè això sí, tenim uns preus, diguem-li, homogenis. El que són les tarifes regulades són homogenes a tot l'Estat i sol podem aconseguir millors preus. Doncs aquí tenim un senyor representant d'una empresa comercialitzadora actuant o comprant l'energia en aquesta empresa comercialitzadora o altres, o anant al mercat i comprar directament al mercat. Però el que és el que va a tarifa regulada, aquest difícilment podrà aconseguir uns millors preus confiant que l'administració catalana pugui fer res, perquè són preus únics i aquí no hi ha gran cosa a fer.
Per tant, de lo que ens diu, doncs, amb un gran realisme, veiem que el preu, diria, més competitiu, el que passa que hi ha una gestió anterior, i ara aquí no cal que la qualifiquem, però que cada un la pot qualificar com vulgui, que ens fa arrossegar el que hem de fer unes amortitzacions excessives. Davant d'aquesta situació, per tant, de cara a un bon mercat, em sembla que hauríem de mirar, hi ha d'haver quantitat, hi ha d'haver qualitat, hi ha d'haver preu. Hem tocat el preu. Quantitat i qualitat, com dia... perquè jo recordo, sí. aquí la gent que pugui tenir una certa edat, doncs inclús recorda l'època de les restriccions, que jo no n'hi ha hagut, ara ja no n'hi ha, sí que hi ha talls a vegades. I en època espunta, en determinats indrets, doncs hi ha el corresponent tall, amb tot el desgavell que genera en molts sectors de la nostra economia, amb que, bueno, des de la restauració que perd els frigorífics, des de les indústries que estan en un procés continu, i, bé, per tant, quantitat i qualitat, què en podem dir? Aviam, com hem dit, som un país dependent de l'exterior, però això no vol dir que no tinguem infraestructures suficients per abastir la demanda, tant el sistema elèctric, el gasista, com el petroler. El sistema elèctric tenim unes infraestructures de transport molt sobrades per les necessitats. Som un país, i més Catalunya, molt ben interconnectat en l'exterior, i més en l'entrada de la interconnexió que ara s'està fent en França, doncs tindrem una capacitat d'intercanvi en l'exterior superior a la recomanada per Europa. Centrals, tenim centrals suficients per cobrir la demanda elèctrica. Evidentment que si mirem els números, diu, home, però Catalunya, si mirem els últims anys, de l'energia elèctrica que ha consumit, sol ha generat el 85% al seu territori, l'altre l'ha importat. Sí, però tenim els cicles combinats, que en aquests moments molts els tenim aturats, perquè estem dintre d'un sistema, un mercat espanyol, i per tant no entren per preu. Però tenim instal·lacions suficients per cobrir, diguem, la demanda. Sistema gasista. El sistema gasista, en la regasificació, la regasificadora de Barcelona, del port de Barcelona, i les entrades dels gasoductes que tenim a Catalunya, no han de tindre problemes. Sí que és important, i més ho ha demostrat aquesta crisi d'Ucraïna, que seria bo tindre el projecte d'interconnexió en Europa, el projecte del MICAT, que tenim tirat el tub fins a Hostalric, i per tant faria falta arribar fins a la frontera i uns trams de França per completar el gasoducte, per tindre una diversificació. I el sistema en petrol tampoc tenim problema, perquè tenim la petroquímica de Tarragona, un centre, diguem-ne, el més important de la Mediterrània, que el tenim aquí. Per tant, no hauríem de tindre problemes, diguem-li, d'abasteixement de la demanda tant elèctrica, gasista, com a productes petrolers. Aquí no han de tindre, diria que de molts anys no han de tindre problema. Evidentment que aquí hi ha, fins sempre ha hagut una planificació. Els que són més grans coneixíem els plans energètics nacionals. Ara estàvem parlant de la planificació de los sectors de l'electricitat i gas del Ministeri. Sempre hi ha hagut una planificació. Curiosament, és la primera època de la història que la planificació estatal està parada. És a dir, des de l'any 2012, totes les infraestructures de transport, de les xarxes de transport, siguin de gas com d'electricitat, estan, diguem-ne, en suspens. Per què? El Ministeri argumenta l'aturada d'aquesta planificació, que no desenvolupa, en principi no desenvolupa xarxa, però perquè la demanda no creix, perquè la demanda va cap a baix, a més un fet insòlit en la història, és a dir, anem en creixements del 3-4% anuals en demandes d'energia, i ara estem en reduccions, portem 4 o 5 anys en reduccions. Després, clar, vostè ha nombrat el tema del dèficit tarifari. El tema del dèficit tarifari, el Ministeri el que ha vist és, si tenim un dèficit tarifari, la demanda no creix, el primer que he de fer és aturar, diguem-li, les inversions en infraestructures elèctriques de transport importants, perquè com que la demanda no creix, doncs Això pot ser negatiu. Això pot ser negatiu, després ho matisaré una mica. Llavors, els ature. Què passa? Com vostè diu, això pot ser negatiu, evidentment. Tenim xarxes de transport suficients.
alguna zona podem tindre, diguem-li, algun problema puntual, no? Per exemple, aquí a la comarca s'hauria de fer una subestació que és Bages 400. És necessària per l'any 2019-2020. Esperem que hi hagi planificació que contemple aquesta subestació. Torna a aparèixer Bages 400. En principi, el que farà el Ministeri, que ha anunciat una planificació 2014-2020, que ja serà quasi 2015-2020, serà unes noves infraestructures i, evidentment, que entraran aquelles infraestructures que són més necessàries pels territoris. No hauríem de tindre problemes d'infraestructura. Aquí el que sí que pot haver una petita afectació és en el tema de la distribució. Què és la distribució? La xarxa per sota de 220 quilovolts, la xarxa que arriba, diguem-li, més als domicilis... El gran consum. Sí. Aquí podem tindre un problema que és d'on ven. Estem posats en una reforma elèctrica i ara aviat vindrà, anunciat el Ministeri que publicarà la reforma de gas. La reforma elèctrica baixa considerablement la retribució a l'activitat de distribució d'energia elèctrica. Això què pot suposar? Pues que les companyies elèctriques, les tradicionals, invertissin menys en les xarxes de distribució. Llavors, què pot passar aquí? Que no es modernitza i que si la demanda tira, pues tinguem qualitats pitjors. Per què? Pues, bueno, una xarxa que és d'uns anys no la vaig, diguem-li, faig menys inversions, la vaig mantenint menys i per tant... Per tant, vostè fa amb això un toc d'alerta, sí, de dir, cuidado, que en un tema que anàvem raonablement normals, anàvem raonablement molt bé, perquè els TIEPIs, que és el que mira, diguem-li, la qualitat del subministre elèctric, vostè ha anunciat abans, diu, hi ha talls, n'hi ha menys ara, l'última dècada s'ha reduït considerablement, ha millorat molt la qualitat del subministre, però evidentment que si tu a les companyies distribuïdores baixes la retribució, aquestes companyies invertiran menys del que han fet aquests últims anys. I això pot ser que pugui empitjorar alguna la qualitat. Però no hauríem de preocupar-nos tampoc massa, perquè avui en dia la tecnologia també és molt millor i per tant també hi ha sistemes de proteccions molt més sofisticades que poden suplir aquest tema. Jo abans d'obrir el debat, la tertúlia més àmplia, també m'agradaria que ens comentés, si li sembla a vostè adequat, és a dir, quan hem parlat del món de l'energia, jo, sense ànim d'entrar en polèmiques amb el Ministeri de l'Estat, el Ministeri de Madrid, trobo que a vegades hi ha hagut temes que han sigut tremendament o mal explicats o conflictius, no? Tota la qüestió de evidentment, en aquest tema de l'energia pesa la sensibilitat ecològica, que a més és imprescindible si volem fer un país de qualitat i amb el desig de llegar amb els que ens venen darrere un país més endreçat del que hem trobat, i per tant en aquesta línia s'hi ha de treballar amb un nord molt clar de millora, no? Però llavors hi ha hagut energies alternatives que s'havien anat fent uns esforços que possiblement començaven tenint un pes petit, però des que el que és petit creix si realment s'enfoca adequadament, no? Des de l'eòlica, des de la terma, de la solar. Avui en dia ja no se'n parla de l'energia nuclear, no? Que altres països en canvi sí que ho mantenen i sembla que ho tenen amb uns preus i uns estats de qualitat i un estat de prevenció per la ciutadania força raonables, no? Es pacten unes condicions, després es tiren enrere amb la indefensió que això genera, amb el que ha cregut, amb el que el Ministeri li ha dit, i de sobte al cap dels anys bufen vents diferents i de lo que havia dit d'una manera molt col·loquial, no me'n recordo. Quin grau hi ha, diríem, de cara a que la ciutadania, les empreses tinguin confiança en qui els governa i per tant puguin fer planificacions que puguin aguantar mínimament almenys el període que abarca el pacte, no? Què en podem dir de tot aquest tema conflictiu? Bueno, com vostè molt bé ha dit, estem immersos en una reforma elèctrica que un dels grans impactes és a les energies renovables. Les energies renovables, el govern espanyol l'atribueix aquesta xifra del dèficit tarifari, aquesta xifra dels 30.000 milions. És un malson, això. És un malson, 30.000 milions. Jo què he de dir? Aquesta xifra... No, jo diré la veritat, el que penso. Aquesta xifra, evidentment,
que una part d'aquesta xifra és degut a les primes que s'ha donat a les energies renovables. Però el primer que tenia que haver pensat el govern és si volia potenciar aquestes energies o no. És a dir, les dona una prima o posa els pressupostos generals de l'Estat, perquè vull, un país com el nostre, que és tan dependent energèticament, vull potenciar unes energies autòctones, límpies, i he de programar això, he de fer una planificació d'aquestes energies. No els 30.000 milions, a la meva manera de veure, són exclusivament deguts a les energies renovables. Hi ha altres partides que provoquen un dèficit tarifari. El govern espanyol no ha fet cap auditoria del sistema elèctric espanyol. El primer que hauria de fer és una auditoria del sistema elèctric espanyol. Una reforma que per mi no ha analitzat i ni ha fet res per veure com està el mercat elèctric, és a dir, fa una reforma, diguem-li que la comença pel teulat i després acabarà els fundaments de l'edifici. És a dir, el primer que ha d'analitzar és modificar el mercat elèctric. Evidentment, que aquí les energies renovables, el Ministeri diu que en aquests moments, les xifres que hi ha damunt de la taula, és que les energies renovables suposen al sistema entre 8.000 i 9.000 milions anuals d'euros, la prima que paga. Aquesta reforma del Ministeri diu que ell vol retallar-li sobre aquesta xifra uns 1.700 milions d'euros, però el Ministeri el que s'ha fet malament és que no ha analitzat quines implicacions tenen a cada una d'aquestes fonts. I el problema ha vingut per alguna tecnologia, és a dir, hem obert la barra, tothom s'hi ha apuntat, i algunes tecnologies que encara no eren madures se n'emporten. Va haver una precipitació. Va haver una precipitació, exacte. Avui hi ha tecnologies com l'eòlica, que evidentment que no estan a preu de mercat, però que s'estan aproximant al preu de mercat. I per tant, jo que vinc del sector elèctric, perquè he estat molts anys a Retràtic a Espanya i vaig ser un dels fundadors del mercat elèctric espanyol, que se'm va enviar a muntar el mercat elèctric espanyol, per mi, en aquells anys, l'any 98, era impensable que l'energia eòlica cobrís una part de la demanda del sistema elèctric espanyol. Avui cobreix entre el 16 i el 17%, a un preus que, evidentment, que el mercat podríem estar a 50 euros el megawatt, doncs l'energia eòlica està a 80 euros el megawatt. Ja no està tan lluny del preu del mercat. Si puja el preu del mercat, l'energia eòlica no està tan lluny. Evidentment que hi ha tecnologies que estan a 300 euros el megawatt. Sí, aquestes estan 6 vegades més del que... S'ha d'investigar molt, s'ha de millorar molt perquè acabin. Cuidado, aquesta tecnologia avui implantada ja en 150, 170 euros es podria fer el mateix. Però, clar, la inversió d'aquella època en uns, no he dit la tecnologia, era molt cara i suposa un sobrecost molt gran. Per tant, crec que les renovables, en aquesta reforma, difícilment se desenvoluparà noves tecnologies o noves instal·lacions per la reforma, i s'ha tingut de fer un anàlisi molt més detallat de quines sí, quines no i com. I per altra banda, em sembla que és evident que quan hi ha una innovació, òbviament ha d'anar millorant amb el temps i per tant es va fent més eficient també a base de recerca, i si no comences, doncs evidentment no continues. Sí. No? Bueno, després d'aquest marc, si li sembla, podríem obrir una mica els comentaris a totes les persones que estan al voltant d'aquesta taula, que totes tenen, diríem, la seva, aportació des d'òptiques diferents, però dintre d'aquest sector. I per tant, doncs, la primera qüestió, qui planteja la primera, aportació, incògnita o crítica o proposta d'acció, no? Qüestió de trencar el glaç, no? En aquest cas soc usuari. És usuari. Usuari patidor del preu. Llavors, òbviament, una empresa com la nostra, que estem en un entorn global, que hem de competir globalment, sobre la taula apareixen els nostres costos energètics i clar, ja no el dia a dia que portem, instal·lacions ja fetes, sinó com plantelles, projectes nous,
pues, a vegades els projectes ja es queden al paper perquè a fora pues, venen els alemanys que tenen una dependència també energètica tan gran o més gran que la nostra i venen en costos més baixos. Clar, això és un factor de competitivitat important. Òbviament nosaltres compensem per l'altre dia, no? Però pensem que alguna més podíem fer, no? O sigui que el meu plantejament és dir preu, que es pot fer per poder tenir un preu més acord amb l'entorn, que és més o menys el que... A banda d'això, sí que és cert que donat que volem plantejar o estem pensant en grans volums de consum energètic, pues busquem també solucions pròpies per nosaltres. Vull dir, a veure si som capaços de trobar alguna solució que feta a mida i de manera que el meu fet a mida ja es pugui aprofitar també, òbviament, per l'entorn més immediat, no? I així ens dona la sensació que trobem també alguna resistència, no sé si legal o regulatòria, en el sentit de veure quina solució podem trobar, perquè allò que podem tenir, nosaltres, com ben sabeu, tenim mines, o podem fer sematge d'energia, però aquesta energia la podem aprofitar nosaltres, no podem posar-la al sistema, no? Tinc que dir que, a més, que en tema energètic estem participant només, a part de com a usuari i aquesta solució, pues, tenim també les cavitats, aquestes cavitats de gas que es poden utilitzar en sal per poder després posar-les al mercat des del punt de vista d'oferta i demanda, una regulació de demanda, i també des del punt de vista estratègic, no? De país, no? Perquè al cap Europa ens demana una certa autonomia en aquest sentit, no? Però sobretot el punt més important és el tema del preu, no? Que vostès exporten molt, a més, un percentatge important de la seva producció és exportació. Nosaltres exportem pràcticament entre el 80 i el 90%. Per tant, el factor de competitivitat de cara a... Sí, però sobretot ja dic, el que estem és importantíssim, però en el que plantegem, ja sabeu que estem en projectes, són projectes electroquímics. Vol dir que hi ha un consum energètic més que considerable. Llavors, clar, a vegades quan discuteixes això aquest tipus de projectes i comencen a parlar de preu del quilowatt com el que ha sortit, i sobretot els últims mesos, no l'últim ni el penúltim, però sí que és 4 o 5, 6 mesos enrere, òbviament la gent es suspèn, diu això, preus tan alts, segurament no fem bé les coses, però crec que tot és millorable a la vida, tot és millorable a la vida. Sí, segurament no fem bé les coses, no? I tampoc era el nostre negoci, i segurament a partir d'ara tindrem que pensar que també és un negoci, hem de pensar en un altre plantejament, no? Però sí és cert que com productor, com usuari industrial, home, és un factor que ens afecta moltíssim, i ens afecta moltíssim perquè, a més, a darrere del projecte hi ha un efecte crida i poden venir més gent, i aquesta gent el primer que preguntaran, no, el segon, el primer serà el tema logístic, però el segon que preguntaran és el factor energètic, no? Temes laborals i tal s'han pogut solucionar amb les reformes, i altres temes s'han pogut solucionar, però després del tema logístic, que estem en camí, el segon que pregunten és el tema energètic, i aquí sí que és un factor que a vegades costa de respondre. Costa i no saps què contestar, perquè sí, home, podem enviar el missatge de que efectivament nosaltres un país dependent de l'exterior, depenen també Alemanya. I en un altre sistema, no sé si els usuaris industrials paguen el mateix que els consumidors finals, o qual és el sistema, no? Aquest és el que només ens afecta, deixo que parla la gent, que si no... Jo anava només a fer un comentari s'ha parlat molt del dèficit tarifari que ara està al voltant dels 30.000 milions d'euros, avui deien de 25.000, hi ha
quan parlem de grans magnituds un acaba perdent, però el cert és que una part certament ve del moment en què es penja de la tarifa elèctrica a les primes a les renovables. D'alguna manera es va fer per evitar incaure en que fossin ajudes d'estat, i per tant la Unió Europea això ho hagués immediatament prohibit, i es va dir, en comptes de ser una ajuda d'estat, doncs, que la prima pengi de la tarifa. Això resta, diguem, recursos a el que serien les activitats, per exemple, de transport o distribució, perquè immediatament fiquem un element més penjant d'aquí. Perdoni, de cara als nostres espectadors, sí, expliquis una mica què vol dir que la prima pengi de la tarifa. Sí. Tot això ve de que a l'any 97 surt la llei de liberalització del mercat, la llei 5497, i és una llei que obliga a tots els productors a portar la seva energia a un mercat majorista, el que en aquest mercat aniran doncs, els demandants d'energia que, diguéssim, fem una tasca de comercialitzador. S'adquireix aquesta energia a tothom al mateix preu, qui la ven i casa la seva oferta la ven al mateix preu, i hi ha un preu únic d'adquisició de l'energia. Aquesta energia, ulteriorment el comercialitzador li ven al consumidor final. El 2001 és un any que vam tenir, sobretot a la darrera part de l'any, una sequera molt forta, i va passar alguna cosa inesperat, i és que el preu del mercat estava per sobre de la tarifa regulada establerta pel govern. En aquell moment el ministre, el senyor Rato, va dir, ostres, hem de buscar un mecanisme per compensar a les elèctriques d'aquest fet, no? És a dir, jo fixo un preu, però en el mercat majorista el preu és superior i per tant he de fer un tema de compensació, no? I així neix d'entrada el que era el dèficit tarifari. Aquest mecanisme tenia un element pervers, i és que en aquell moment les grans elèctriques representaven de l'ordre del 75% de l'oferta al mercat, amb la qual cosa d'alguna manera se'ls donava un mecanisme que el mateix que cobrava el dèficit podia fer créixer el preu al mercat, no? Jo sempre que explico això dic, però això no vol dir que ho fessin, jo només dic que aquest mecanisme existia. Podria haver la tentació, deixem-ho. Això genera uns 17.000 milions del dèficit actual. Posteriorment hi ha un canvi de govern, entren el govern socialista, tenen aquest problema amb la prima. La Unió Europea diu que les ajudes d'estat al sector privat són absolutament prohibides, i se'ls acudeix com a solució dir, escolta'm, les primes les fem penjar de la tarifa, i si la tarifa és insuficient tornem a reconèixer un dèficit. Això comporta de l'ordre d'uns 13.000 o 14.000 milions també del dèficit que tenim ara, uns 13.000 milions, però al final el gran problema és que el mecanisme establert per recuperar el dèficit és un mecanisme que consisteix en futures pujades de la tarifa elèctrica al consumidor final. Quin problema hi ha avui dia? Que si aquesta imputació es du a terme, els consumidors de l'estat espanyol i òbviament els consumidors catalans tindrem el preu més alt del món, perquè imputar, estem parlant de que el salvament a la banca van ser 40.000 milions d'euros, i aquí estem parlant de 30.000, o sigui, estem parlant d'un volum bestial. Jo la veritat crec que ara el plantejament que es tindria que fer per part del govern central és, quan vagin millorant tots els paràmetres macroeconòmics i anem deixant una mica de forat en el tema del dèficit públic, una part d'això es tindrà que portar a dèficit públic. D'alguna manera, en comptes de pagar-lo els consumidors, ho acabarem de pagar els contribuents. És lamentable dir-lo així, però és que si no... Al final paga el ciutadà. Però no és impostos. No és el mateix. Ara que també el sistema que estava muntat, el consumidor que acaba pagant això no és el que ha generat el dèficit. És a dir, perquè són tants anys per endavant que, com qui diu, ho poden acabar pagant els nostres nets. Que no... Ja no existeix el que va generar el dèficit. Com jo crec que és fonamental, sobretot en aquest entorn de crisi, a ajudar a tirar endavant, i jo crec que l'arrencada econòmica, especialment a Catalunya, que tenim un ADN clarament industrial, des del meu punt de vista, ajudar a la indústria és fonamental. Cada increment del cost de l'energia
a nivell industrial ho has d'arreglar amb algun altre element de cost del teu escandall de producció que et permeti compensar això, i al final entrem en aquesta dinàmica de dir, bueno, puc fer ajustos salarials però no els puc fer ad infinitum, no? Perquè al final jo crec que un error que podem tenir sempre és creure que a nivell salarial podem competir amb els xinesos, no. És a dir, si no ens tornem xinesos no podrem competir amb els xinesos, no? Jo crec que tenim know-how, tenim cultura, tenim una cultura de l'esforç i el tema energètic importantíssim. D'altra banda, com deia el senyor Palacín, que jo crec que és molt important, a Catalunya la penetració de les energies renovables és inferior al potencial que tenim, perquè aquí hi ha hagut una sèrie de problemes que jo no entraria, però que han fet que el desplegament eòlic ha patit uns endarreriments i unes dificultats, per exemple, que en altres zones d'Espanya, per exemple a Navarra, no han existit. Però les energies renovables en si no són cares, és a dir, al final jo tinc la idea última, ha passat amb el tema fotovoltaic, un watt peak fotovoltaic valia fa 6 anys 6 euros el watt peak, per la meva potència instal·lada. El watt peak avui està per sota d'1 euro, és a dir, hi ha una evolució tecnològica, hi ha economies d'escala i per tant ens apropem a que això sigui rendible. En l'eòlica, els fabricants, si tot el món prescindís tots els estats del món suprimissin les primes, òbviament els fabricants tindrien que fer ajustos, però estic segur que haurien aerogeneradors que es podrien instal·lar i que serien rendibles a preu de mercat, no? El que no hem d'oblidar, que és molt important, és que aquí el que no tenim són recursos fòssils, no tenim recursos energètics propis, i el que sí tenim és un règim divers de vent. Tenim zones concretes com l'Empordà o les Terres de l'Ebre on tenim potència. Exacte, tenim vent, tenim caigudes d'aigua al Pirineu, tenim una sèrie de coses que fan, i no oblidem tampoc la irradiació solar, important, molt remarcable, per exemple a Lleida, amb els mapes de radiació solar, però tenim potencial a desenvolupar, i això sí que crec que el que ha de quedar clar, jo sí que trencaria la idea de dir les energies renovables són cares, perquè per un país que no té recursos fòssils propis és que aquí, potser i ara derivo cap un tema, però sobre aquesta qüestió és que s'ha anunciat a vegades la rigidesa en el moment d'implementar els canvis necessaris per poder fer un pas endavant amb la tècnica i per tant amb la millora i amb la qualitat, no? Per tant potser ha faltat una política de comunicació que arribés a totes les administracions, començant per les locals, de que a vegades ens hem oposat a qüestions que estèticament és opinable, però el que sí és real és que produïa un clar prejudici a la pròpia ciutadania. I llavors potser ha fallat una mica la rigidesa en l'àmbit local, sobretot, això no ho volem, això que estigui lluny, això que se'n vagi més enllà, no? Quan dius, escolti'm, això és per vostè, perquè volem tenir l'aire condicionat encès, volem tenir les bombetes necessàries, volem els carrers ben enllumenats, no? I per tant, una mica volem lo bo, però l'esforç que hem de fer a vegades que el faci el veí. Llavors potser si hagués hagut, i sempre és moment de fer una bona comunicació, la gent acceptaria i dir, escolti'm, això a casa cada mes. Això és una realitat. O sigui, ha hagut una idea que hem passat de ser ecologistes a ser conservacionistes, i s'ha començat a dir que els molins de vent, els aerogeneradors, provocaven impacte visual. O sigui, efectivament, no? O que feien soroll, o que, clar, arriba un moment que dius, el que no podem és tenir una energia no contaminant i propera i no tenir cap mena d'inconvenient. Això és impossible. I de les infraestructures, diguem-li, d'un país, les que pitjor s'hi porten per la ciutadania són les elèctriques, o les energètiques, diguem-li. És a dir, hi ha infraestructures que impacten al territori igual, com una carretera, un AVE o una línia elèctrica, però la gent, l'elèctrica o la gasista o una infraestructura diguem-li com una central elèctrica la porta pitjor perquè creu que no la fan per ell. Una autopista diu, bueno, pues algun dia m'hi posaré en aquesta autopista i aniré més ràpid a Barcelona, o m'hi muntaré a l'AVE i aniré més ràpid a París. L'elèctrica diu, no, la fan per uns altres. Tothom li sembla que l'energia és un bé pels demés, però que ell no en consumís, però ha de pensar que quan encén una bombeta
gasta energia, quan se munta un ascensor i aquest és curiós, però... O a l'estiu no vol passar calor. Exacte. I llavors hem vist també totes aquestes manifestacions en contra de les xarxes de portada d'energia, com és el cas de l'AMAT, no? Sí, però possiblement... Per part del territori, i dius, potser sí que el que està sota, doncs diu, però algun lloc ha d'estar, no? Però possiblement jo crec que també hi ha un tema que ha sortit que és molt, molt important. L'ha dit el director, també s'ha dit, és una gran mancança de polítiques energètiques que realment tinguin en compte que l'energia és fonamental per al desenvolupament d'un país industrial. No pots... I pel benestar de tots. Sí, però els ciutadans. Però clar, a veure, al final forma part d'això que s'ha dit, de tindre pues, una xarxa wifi, de tindre una climatització, i aquesta mancança molt marcada de l'estat espanyol de desenvolupar polítiques energètiques vinculades al desenvolupament industrial, i que malauradament, per desgràcia, des de Catalunya, coincideixo plenament amb el director, estem lligats. Com pots explicar a la ciutadania què té que fer si al final les polítiques energètiques bàsiques, els reals decrets són reals decrets, no són decrets de la Generalitat de Catalunya? Quan te trobes en un problema molt complicat, que el desenvolupament de les pimes, micropimes i de la gran indústria de Catalunya depèn d'un estat que no està fent res per realment desenvolupar una indústria que necessita una energia competitiva i que ho diguem clar, estem complint, és el país que més directives vinculades a l'energia està incomplint de la Unió Europea. Temes que diu, què diferència con Alemanya? Bueno, ahí monta una xarxa de distribució tancada, té una gran facilitat d'accedir a la red de transport. En aquest país... I discriminen preus. En aquest país no s'ha fet la transposició de la directiva no de xarxes tancades. No s'ha fet. L'única ajuda que hi havia a la indústria era la cogeneració. La reforma, la cogeneració, tristament la castiga. I ara aquí no voldria posar un mèrit del govern de la Generalitat de Catalunya, però gràcies a un informe que nosaltres vam a fer arribar al Ministeri, el nou Real Decret que s'ha publicat surt millorat, perquè el que no podíem arribar a entendre, que ens va costar molt poder-ho explicar al secretari d'Estat, és com pots limitar les hores a la cogeneració. Un ministeri, una administració, les hores d'una cogeneració, ojalà la cogeneració d'una empresa pogués treballar és 8.760 hores, és a dir, que aquella indústria funcionés totes les hores produint. Doncs hi havia una limitació d'hores de producció per una cogeneració. I això el Ministeri no ho arribava a entendre, dir, va. I un ministeri que diu que és és un ministeri que diu que és indústria. No són tots. Un ministeri que diu que és indústria. Aquesta mateixa no va tenir que fer. Las leyes salen según el poder de los lobbies que estén haciendo, que los que hacen leyes las hacen. Y obviamente el lobby industrial no ha tenido la capacidad de influencia y de fuerza para hacer leyes que le sean adecuadas, y el lobby financiero y el lobby eléctrico mucho más fuerte. El lobby eléctrico es muy fuerte. Los gente de gobierno son idiotas, simplemente responden a las presiones y a los intereses de ciertos. I ara jo no em voldria posar en llibres de cavalleria, però possiblement a la política, diríem, d'allà, i em sap greu dir això d'aquí i d'allà, perquè el que hem de buscar és, no sé, de tirar endavant i millorar a base de ser bons nosaltres, i els altres també a base que sigui, cada que sigui bon el que pugui, no? Però no hi ha hagut vull dir, una mentalitat industrial. Em sembla que això ho podem mig reconèixer històricament. El model català no és exactament el model espanyol. Per això que allà el model industrial... La Catalunya del segle XXI no s'entén sent el model industrial del segle XIX. Aquell que deia la I això, aquest model no és exactament igual. Hi ha zones que sí, hi ha zones que no, inclús dins del model industrial hi ha variacions. Parece que el modelo industrial de Cataluña del siglo XIX fue un modelo proteccionista, arancelario y hecho también bajo una protección. Sí, però hi ha zones que han jugat més a altres sectors, sectors agrícola, inclús agrícola industrial, altres sector financer, altres, i nosaltres ens hem basat en la petita i mitjana empresa,
que ara tenim que sortir, hem sortit sempre, però ara en cada mesura tenim que sortir a l'exterior a poder competir, perquè el mercat, diguem, que havia ja es queda petit per poder continuar, no? Llavors, aquest model industrial doncs, no es té, aquesta visió industrial no es té segurament al govern central, encara que després comparar-se amb ell i normalment ho entenen i t'ho expliquen, però al final de tot això juntes els lobbies i junta moltes coses més, doncs al final resulta que tenen, sent depenent de l'exterior, no han sigut capaços de tindre un cost per l'usuari. També els temes electorals, perquè és més fàcil dir-li a la gent, mira, la llum no t'espujarà, que dir-li a un empresari que la llum no t'espujarà. Ha passat sempre, per desgràcia. El tema és fàcil. El tema del preu el tema del preu que ha sortit aquí, que evidentment afecta molt doncs, el sector productiu, el sector industrial, la petita i mitjana empresa, però també afecta molt el consumidor final, des del punt de vista doncs, de consum, que seria doncs, la meva aportació aquí. Veiem que és una de les grans preocupacions, no? El fet que la percepció que jo crec que és real, que el preu de la llum està augmentant fins al punt que hi ha consumidors que estan tenint dificultats per poder pagar el preu de l'energia, el preu de la llum. I ha sortit recentment aquest concepte de pobresa energètica, que per si sol ja és un concepte que fa una mica només escoltar el concepte aquest, diguem que ens hauria de posar tots una mica en guàrdia. De fet, el govern, i l'altre dia estàvem amb el director, la constitució de la taula de pobresa energètica, amb la participació de diferents departaments del govern, les empreses subministradores, l'administració local, entitats del tercer sector, per intentar treballar en aquest tema, que pel que estem veient és un problema que està augmentant, per desgràcia, i que caldrà resoldre d'alguna forma. Evidentment, una de les característiques que ha de tenir qualsevol subministrament d'energia és que ha d'arribar a la gent, ha d'arribar a tothom ha de poder tenir accés a l'energia. Diguem que això a més ho diu l'Organització Mundial de l'Energia. I crec que ho has de dir aquí ara. El govern de Catalunya és l'únic que ha regulat un decret que, per cert, està mig impugnat pel govern central, del tema del client vulnerable, d'aquesta gent que no pot arribar a pagar el seu subministre elèctric. És a dir, em sembla bé ara aquest canvi que fem en aquests últims minuts que ens queda de programa, perquè hem parlat de l'energia, hem parlat del tema fonamental, que és el que crea riquesa i llocs de treball, que és l'empresa, i per tant serà si és competitiva i a més hi ha consum interior, i sobretot el preu fa que pugui a més ser competitiva a l'exterior, i per tant les exportacions, que per altra banda és aigua de maig pel funcionament de la nostra economia, en el moment que aquí més aviat anem. Llavors em sembla bo ara fer aquest canvi cap a també els que paguen el seu rebut de la llum, per tant la ciutadania. D'entrada, amb el que heu plantejat, en el moment que l'atur que hi ha fa que molta gent estigui en una situació, diríem, de gravetat, en el moment de no tenir per un consum gairebé l'imprescindible, i a més pel pagament. Però és que a més també la perplexitat, jo diria, de la majoria dels mortals a l'hora de quan li parlen de que la tarifa i les hores i les no hores i segons com serà més barat i segons com, i llavors a sobre generes una desconfiança i un neguiteig que què podem fer perquè la gent almenys sàpiga que el que paga és l'adequat. Això n'estàvem parlant jo crec que en aquest tema hi ha un tema molt important, i és que la gent es tregui la por de lo que representa, faré sempre una paraula incorrecta però col·loquial, el rebut de l'energia elèctrica, anem a parlar de la factura, no? I això encara les pimes, el sector domèstic, les micropimes, inclús alguna gran empresa, aquest desconeixement, diguem, dels seus drets. Jo tinc dret a accedir a la xarxa de transport, jo tinc dret, malgrat en l'última factura d'energia elèctrica que he rebut m'han grapat un BOE,
Sí. Sí, això jo crec que ja és maligne. Algú que li grapis un BOE en la factura d'energia elèctrica, el primer que dirà, escolta, això no sé què és, prendrem mal, no facis res Una fulla de BOE. Una fulla de BOE. Però és que, clar, algú te grapa això i penses, deixa-ho estar. I avui en dia existeixen, jo crec que és igual de complicat comprar, entrar a una web, comparar comercialitzadores. Aquí tenim un exemple, mirar, hi ha comparadors. Tenim a Catalunya una Direcció General d'Energia i Mines i Seguretat Industrial, una Direcció General de Consum, tenim un Institut Català d'Energia que té comparadors d'informació. Jo sempre dic, escolteu, traieu la por, els consumidors domèstics, pimes, comerços i tal, i entreu i feu la prova. No és més complicat que comprar en qualsevol botiga i al final es triar. I si te confons, sent realistes, era un error petit. L'any que ve lo torna a ser un altre, però encara nos falta donar aquest pas, no entregar-se, no rendir-se a dir això és molt complicat, això no tenim res que fer, tal. És probable que sí, que hi hagi això, una mica de respecte en aquest sector. El consumidor li fa més por doncs el rebut de la llum que una altra factura de qualsevol altre sector. És probable que sigui. Perquè potser també és molt complicat, o sigui, el que dèiem, hi ha molts conceptes que s'inclouen en la factura. I la imatge no és bona de les grans companyies. Potser tampoc no és massa bona. Sí, perquè és que ha hagut crisi i no sé quantes han perdut diners. És pitjor que el que sembla. És pitjor que el que sembla. És que jo t'ho anava a dir abans i estava a punt de perdre-m'ho. E.ON, que és la principal elèctrica d'Europa i és l'Alemanya, factura de l'ordre de 4 vegades més que Iberdrola. Guanya menys que Iberdrola. O sigui, la rendibilitat... Però és un sistema de tarifes també. La rendibilitat de les hidroelèctriques i les nuclears no sé quins marges tindran. Però hem de la sensació que seran bastant alts. Hem de la sensació, Són molt alts. No? Escoltava que al nivell de 700%, no m'ho crec, però no estem gaire lluny. Jo no creu, no pensa si és cert, però clar, això arriba a la ciutadania que estava dient, guanyant tots diners, molts diners, a més tenen un consell d'administració ben complerts, veiem molt especialitzada en energia, molt. I clar, la gent està en crisi i paga cara i no pot competir per les empreses i dius, clar, hi ha algú que aquí que no acaba de funcionar, no? I no hem parlat de la nuclear, no hem parlat de la nuclear, que sembla que estigui tot... I d'uns costos que a vegades diu que tenen que veure amb mi, en tot el respecte, respecte molt el sector del carbó, els costos extrapeninsulars, o certes coses, i escolta'm... Això de les peatges no podria explicar, això de les peatges, perquè l'altre dia parlava d'un cert consum i bueno, però clar, això té que venir d'aquí i per tant els peatges d'aquí i d'allà, dic, no ho sé, no ho entenc això. El tema d'autoconsum, els peatges, aviam, no ho entenc, no, jo no dic que sigui el que és, no? Què són els peatges? Bueno, hi ha dos parts, diguem-li, l'energia, els quilowatts hora i els peatges. I allà els peatges, doncs aquí podem discutir si ha d'estar tot el que està als peatges. Són els costos extrapeninsulars. Què són els costos extrapeninsulars? Perquè tot el territori nacional tingui la mateixa tarifa, com que els costos de producció a les illes, en principi, són més cars, dic en principi per una senzilla raó. Avui, Mallorca està unida a la península. I el govern pensa tirar un segon cable submarí per unir, és a dir, pare tota la planificació i en canvi a Mallorca li tirem una línia nova per connectar la península, que de fet en aquest any jo diria que és més que suficient, però perquè tinguin els mateixos costos elèctrics doncs hi ha uns costos extrapeninsulars que estan sobre els 1.500-1.700 milions anuals, llavors són a repartir entre tots. Què hi ha? Doncs hi ha també els costos d'interrompibilitat. Interrompibilitat, és a dir, hi ha
per les indústries que poden, diguem-li, quan hi ha una crisi puntual en un moment que no quadra, diguem-li, perquè ho entengui tothom, la demanda en la generació, doncs hi ha unes empreses que tenen la possibilitat de rompre el subministre i tenen una bonificació, diguem-ne, a la facturació. Això té un sobrecost. Aquests costos estan allà posats. Això, els peatges, les primes de les renovables van als peatges, quan el lògic és que fos, com ha dit l'Emili, em sembla que ho ha dit, que una part anigués a pressupostos generals de l'Estat, perquè vostè, si vol fer unes ajudes a energies renovables, a desenvolupar unes energies renovables, no les cargui com a peatges, perquè de fet peatges no són. Vale? Després que hi ha partides, quines partides més hi ha estranys allà? Bueno, tens el tema del carbó. Això són 8.000 les ajudes al carbó, que són uns 100 milions, bueno, més de 100 milions. La interrompibilitat aquesta, perquè no té sentit, estem utilitzant el 60% de la capacitat instal·lada, quin sentit té en aquest moment de fa uns anys? Bueno, aviam, jo en això he de dir una cosa, és una ajuda a la indústria. Exacte. Sí, és una ajuda a la indústria. Sí, jo t'ho entenc, però quin sentit té quan hi ha una capacitat instal·lada molt més gran? Li vaig dir una cosa que li vull fer el Ministeri per potenciar la indústria, per ajudar a la indústria. En vez de que em deixa fer plaques solars als sòls, els hem donat a les teulades. I això hauria sigut una ajuda a la indústria que té aquesta teulada. Ja és un altre sistema. És a dir, en vez de que ho dic a uns senyors que pràcticament s'han dedicat a especular, diu, mira, Iberpot està en unes naus industrials, allà vostè s'hi posa panells solars, jo li retribuiré el mateix que retribueixo avui, però és una ajuda al món industrial, a la indústria. Diguem-li, sí que m'ha pujat el cost de l'energia, però la indústria s'hi veu beneficiada. Això no s'ha fet. Hi ha diferents, posa moltes coses, plantejaments que poden canviar, diguem-li, el sentit... Que al fons és el que hauria de configurar una política energètica. Exacte. Llavors, la interrompibilitat, treure-la, doncs, bueno, hi ha moments que és necessària, evidentment que sobre centralització, però no es puc arrencar de cop, i evidentment que té una ajuda molt d'indústria que és important. Està clar que és una ajuda, però clar, el fet, el concepte en si, el concepte però jo crec que el concepte ara no té sentit, però en el moment que es va crear el sistema de gestió de la demanda sí que té sentit, i va costar molt muntar-lo això, que possiblement no tingui que estar dintre dels costos, diguem, associats a transportar l'energia. Tindria que ser, com és en altres països, és una partida totalment fora d'aquest cost, i és un cost del sistema que l'Estat promou i que té molt clar França, Alemanya i altres països, que això, entre cometes, són ajudes a la gran indústria. I lo treuen precisament de los costos vinculats directament al cost de l'energia perquè les seves indústries, les seves pimes, micropimes, etc., siguin competitives. Tenen polítiques energètiques. Aquí hem ficat tot dintre de lo mateix, hem tancat el sector elèctric molt feliç, els comercialitzadors patim molt perquè al final també tenen que anar a aquests mercats i sobretot mantenir a la gent, a tota la ciutadania, en la màxima ignorància possible. Bé, doncs amb aquestes paraules em sembla que haurien de mirar en un sentit positiu concloure aquest programa dient que hem tractat el tema energètic, hem vist les mancances, sobretot que no hi ha una política industrial energètica o una indústria energètica i industrial i també d'informació a la ciutadania, les administracions, els distribuïdors. El que em sembla que els hem de demanar és que siguin ferms de cara a qui correspongui. En aquest cas, doncs, el Ministeri, que és el que en té la competència que ho gestionin tenint ben clar el nord, i a totes les administracions aquí mirar d'estar al costat de les empreses com ja estan, de la indústria i també dels usuaris, a fi i efecte de que no ens espantem davant del rebut de la llum, que siguem actius i siguem exigents. I després ja jutjarem en funció del que facin quan toqui. Per tant, moltes gràcies a tots vostès per haver contribuït a aclarir una mica més aquest tema tan complex que és el del món energètic. Gràcies i fins una altra ocasió.
Moltes gràcies.